Canviant de tema i d'escenari, el president de Ruanda, Paul Kagame, ha estat reelegit per 7 anys, amb més del 93% dels vots. Kagame s'ha imposat en un procés electoral ple d'ombres, en el qual ha mort assassinat un líder de l'oposició i un periodista. També s'han clausurat dos diaris. La Fundació Solivà lidera des de Mallorca el moviment internacional contra el règim de Kagame, que consideren una dictadura. Les protestes contra la visita d'aquest antic militar a Espanya ara fa dos mesos varen aconseguir que el president del govern, José Luis Rodríguez Zapatero, es fes enrere en la seva intenció de rebre'l a la Moncloa.